històries de nou barris. Sent bé? Apropa't una mica. Estem per la de Sant Ignasi i per la Rodríguez, que vol suportar la història de nou barris. Primer m'ha dit que veurem un petit vídeo i després fem la presentació. Personalment molta il·lusió, no només perquè he presentat el llibre de dues periodistes magnífiques, o que tinc la sort d'haver treballat, de continuar treballant i de conèixer personalment. I a més perquè us he de dir que a mi m'ha permès tornar a un lloc on jo vaig aprendre tot del periodisme, on jo vaig començar la meva vida professional. Tot que sé, poc o molt, vaig aprendre aquí. Jo vaig arribar una mica de casualitat a la tele de Nou Barris. Vaig trobar un grup de gent que sabien molt i que eren tremendament generosos i que
em van ensenyar almenys a mi tot el que sé. Llavors, aquí a la tele vaig passar una part molt important de la meva vida perquè quan estava aprenent no sabia res, anava una mica lenta i me'n recordo de jornades maratonianes aquí intentant fer notícies sortint a gravar. Llavors aquí vaig aprendre no només a fer tele, vaig aprendre història de Nou Barris, que tot i que jo soc nascuda aquí, hi havia moltes coses que no coneixia. Vaig aprendre de veïnatge, vaig aprendre de lluites, de reivindicacions, de solidaritat, de periodisme entès com periodisme local, periodisme de proximitat, periodisme de històries de persones, i no diré anònimes perquè totes les històries que s'expliquen tenen nom i cognom, però potser no és el periodisme de grans noms polítics o noms famosos, però no per això menys important. I llavors també va ser aquí on vaig conèixer la feina de la Marta i la Ruth. No va ser exactament aquí perquè quan elles van arribar ella estava a BTV, però va ser llavors que vam començar a treballar i continuem treballant juntes. I des de sempre les he vist fer aquest tipus de periodisme que jo dic que crec que és important, el periodisme local, el periodisme de proximitat, el periodisme de les persones, el periodisme de carrer. Per mi elles són periodistes de carrer, i ho dic, amb tota la càrrega positiva que això pot tenir. És a dir, no són persones que es queden a la redacció esperant que els expliquin coses o mirant les xarxes socials, i surten al carrer. Sé que molts les coneixeu com les noies de la tele, i estic convençuda que la major part dels veïns de Nou Barris en algun moment se les han trobat pel carrer, carregades amb la càmera, el trípode, preguntant als veïns, preguntant-vos a vosaltres, intentant buscar els protagonistes, els testimonis, explicant-ho tot. Jo me'n recordo treballar amb elles, m'ho trucaven i em deien no, Àngels, hem parlat amb el fill, hem parlat amb el Pep, m'han trucat els veïns, hem d'explicar això perquè això és molt important pel barri. Per tant, elles fan aquest tipus de periodisme. I ara fa molta il·lusió veure reflectit en aquest llibre, que són uns, un de 64, però no sé, una seixantena de relats curts, que no petits, perquè no són petits, són històries importants. I, m'ho he apuntat, perquè no vull deixar res. No sé, he llegit des de relats històrics, però si voleu conèixer la història de Nou Barris, del nomenclàtor, de per què els carrers es diuen com es diuen. Hi ha històries de persones, potser alguns de vosaltres sortiu aquí, no sé si l'heu llegit o no, però potser no ho sabeu i esteu aquí, de persones també que la seva tasca han fet de Nou Barris un districte millor i que han millorat amb la seva acció la vida dels altres veïns i veïnes. També trobareu informació, també hi ha relats sobre patrimoni, Can Valent, Can Verdaguer, l'aqüeducte del Parc Central, històries de lluites, de reivindicacions, no sé, des de la lluita contra els desnonaments de Ciutat Meridiana, contra la luminosi al turó de la Peira, els horts de la Maradeta, que me'n recordo ara d'aquests. Com deia, també de retrats de personatges, que no vull dir noms perquè segur que em deixaria algú i tots són importants. També de solidaritat, per exemple, la lluita contra els desnonaments o com es van organitzar el veïnat durant la Covid-19, i també després també hi ha temes més anecdòtics, més curiosos, no sé, el del Verdum, o perquè els edificis de la Trinitat Nova tenen un llavafals, totes aquestes coses les trobareu. A mi m'ha fet gràcia perquè en aquests relats he trobat notícies o explicacions o històries que jo coneixia perquè les he vist com elles les han fet per la televisió i ja estan fetes en format de text. També m'he trobat relats sobre notícies que jo havia fet. Per exemple, jo me'n recordo que he anat a gravar les cases del governador, aquests edificis amb aquell passadís llarg, unes cases minúscules, havia parlat amb els veïns. També m'he trobat històries, també algunes que no coneixia. Jo no sabia que hi havia un arbre xinès a les Roquetes, per exemple. I també m'he trobat històries que jo conec perquè jo vaig néixer aquí, és a dir, expliquen sobre el que ara és la plaça d'Àngel Pestanya, com era abans. Clar, jo anava a l'escola allà. Jo recordo aquelles cases autoconstruïdes abans que fos una plaça com és ara. Són històries que a més estan escrites d'una manera molt, com ells fan el periodisme, honest,
només, rigorós, parlen amb les persones, sense artificis. Jo les reconec en aquests microrelats. Perdó. A més, són uns relats que es poden llegir en l'ordre que vulguis, perquè clar, són relats independents pels que us agradin més, en funció d'interessos o en funció de curiositat. També, què més volia dir? Us volia dir tantes coses. Jo em vaig haver, quan em van dir de presentar el llibre, evidentment els hi vaig demanar, ho he llegit en 2 dies, perquè és un llibre que està escrit molt àgil i molt amè i molt interessant. Llavors, una cosa que m'ha agradat molt també, abans que us deia de periodisme a la carrer, ara he vist aquest vídeo i m'ho he recordat, però m'ha agradat molt la foto que han escollit per la presentació del llibre, perquè jo crec que és això. Llavors és un llibre que a tothom que li interessi la història de Nou Barris és altament recomanable, o la història de Barcelona, o les històries personals, és totalment recomanable. Llavors, ara que us he explicat això, és el moment de donar-los la paraula a elles, que són les autores, que ens expliquin com han arribat a recollir totes aquestes històries en aquest llibre. Abans que res, gràcies pel vídeo. Hi havia fotos d'abans d'ahir. I hi havia fotos de, jo ja veieu que a vegades ens hem d'enfilar a llocs, a vegades hem de travessar de matolls i muntanyes perquè som a Nou Barris, i Nou Barris no és només els carrers, sinó també és la Serra del Conservador. Ara que explicaves això de la foto, podria explicar-la, perquè és una foto que ha triat tota la manifestació i el disseny que ha fet l'Arnaldo, però ha triat aquesta foto i pot semblar una mica estranya, ara l'explicaré. Nosaltres no només fem periodisme a la carrer, sinó que a vegades també hem viscut situacions una mica peculiars. Hem gravat com els veïns segrestaven autobusos, hem passat la ronda d'allà, arribar com un punt que hi havia la ronda, hem passejat pel túnel de la metro de la línia 11 quan encara estava en obres i hem arribat amb fang fins als genolls, hem passat de creuar un incendi amb això negres també fins als genolls també i la cara i tot. I en aquest cas estem darrere uns matolls perquè la Guàrdia Urbana ens va convidar a acompanyar-los i gravar com caçaven els galls de brega que hi havia a l'antiga granja del Grits a Vallbona. I vam arribar allà i de galls de brega no hi havia cap. Només quedaven gallines. Però jo no havia vist mai unes gallines que poguessin volar 5 metres d'alt fins a la copa dels arbres. I aquelles sí que ho feien. I com no hi havia manera de caçar-les, ens van dir poseu-vos darrere dels matolls, que no es vegin, i a veure si veu menys gent, i això és el que estàvem fent, amagant-nos perquè no es veiessin les gallines. Però aquesta foto m'ha semblat també com qualitat metafòrica del que fem habitualment, que és buscar la notícia i estar pendent del que hi ha als barris. Òbviament no arribem a tot, tampoc aquest llibre ha arribat a tot, hi ha moltes coses que ens hauria agradat que siguessin, però no caben tot perquè si no siguem tots, potser podem fer un altre tom o ja veurem com va la cosa. Però hem volgut com a mínim, encara que sigui d'esment, que sortia a coses que creiem que no calien perquè ja estaven en altres llibres o en altres relligats, en Francesc Pujol, i aquest era com un complement, una continuació. Aquell era un recull d'articles que havia publicat a la revista de l'Arxiu. Aquest és una mica un resum dels nostres ja 23 anys, perquè havia de ser la celebració dels nostres 20 anys de periodisme local a Nou Barris, però ara la pandèmia ho va aturar tot, circumstàncies de la vida, ara hi volem. I res, són 23 anys
periodisme de carrer als barris, en què més hem tingut molta sort perquè han canviat moltíssimes coses en aquests 3 anys. El Turó de la Peira, ha dit Eduard Alminosi, també la Trinitat Nova, les cotxeres d'autobusos és una illa d'equipaments, hi ha el Parc Central, ha arribat el metro, s'han guanyat moltíssims equipaments i la posada de la gent també continua. I ara part de la gent també deixo perquè si no no sé què... Qui es va fer la foto? Què? Qui es va fer la foto? Vas fer una foto, perquè és que la situació era tan surrealista que no vam fer la foto, és que no ens creuran. Per això ens vam fer la foto. Ai, bueno, una cosa també, que sí, el nostre periodisme vol també d'humanisme, de lluites, de festes, però també ens ha interessat moltíssim el patrimoni, el recuperar i difondre la història de Nou Barris. Per això va ser una sort tenir l'arxiu i que l'arxiu li s'obrís tot el seu fons i tota la seva experiència, sabidoria, històries, per descobrir que aquell districte que hi havia això, hi havia sempre el grup que no tenia història, que tot era nou, doncs resulta que no, que tenim patrimoni, que tenim masies, que tenim el santuari de Santa Eulàlia, té fins i tot fonaments que podrien ser romans, i que tenim moltíssimes històries. I això sempre ens ha interessat molt i posar en valor. I moltes gràcies a l'Arxiu Històric perquè he dit que la Covid això va quedar aturat, hem tingut la insistència, ells van ser qui ens van proposar el repte de fer aquest recull de temes i han tingut la insistència i ens han anat empenyent quan la cosa s'aturava fins que hem arribat fins ara. Moltes gràcies. Felicito per la seva presentació, ha arribat a l'acord i gràcies per totes les paraules que han arribat a nosaltres. I que per nosaltres també ens feia molta il·lusió que estiguessis aquí avui i eres la persona més indicada, com sempre, per presentar. Emocional i periodísticament. Gràcies, Àngels. I continuant amb els agraïments, també moltes gràcies a l'Arxiu Històric perquè sense ells aquest llibre tampoc hauria estat possible perquè ells són part també de les nostres històries, moltes de les històries no s'han descobert gràcies a ells, o sigui, ells les nostres explicades les han descobert i nosaltres el que hem fet ha estat recollir-les. Un exemple és que les fotos del vídeo, que tampoc sabem que el passarien avui, però la majoria d'aquestes fotos les ha fet l'Anni o l'Antonio perquè sempre ens han acompanyat en les nostres aventures, sobretot quan tenim a veure amb el patrimoni i amb coses més històriques i qualsevol de qualsevol i tot això. També dic que aquest llibre parteix d'un primer llibre, del llibre del Francesc Pujol, que també per nosaltres sempre ha estat un referent, també va ser membre de l'Arxiu Històric. Ell va fer un recull d'articles molt interessant en un primer llibre que es deia Retirar Nou Barris, que per nosaltres és com una bíblia de Nou Barris, és el primer llibre que recull la història d'aquest districte, i a més d'una manera molt rigorosa, d'una manera molt de carinyo, per dir-ho d'alguna manera, una persona que s'estimava molt el territori i que va saber transmetre en aquest llibre tot el seu amor pel districte i aquesta voluntat de no voler deixar que aquestes històries es perdessin, perquè el barri té molta història, i molts diuen que és un districte molt jove i potser no són tan joves, té molta història, tota vella, tenim restes que poden ser romans, vull dir que no té història i si el rebusquem segur que en trobarem molta més. És un llibre que segueix una mica aquesta línia del francès. Nosaltres, clar, no escrivíem per la ràdio, sí que hem escrit articles per la revista, però el que fem normalment és anar amb un micro i amb una càmera en mà, recollint tot el que trobem i això és el que hem volgut recollir. Era una feina que ja teníem feta, perquè de fet és el que fem cada dia, però clar, dèiem, és que això té el perill de perdre's, de tanta informació entre
bueno, tanta cosa que tenim, no? Si no ho arreglarem, ho recollim, no? I ho deixem tancadet en un llibre, potser el dia de demà no costa de trobar, no? I van dir, bueno, fem una segona vídeo de Nou Barris, que serà aquest, microhistòries, perquè ve el micro, i esperem que no sigui l'últim llibre de la història de Nou Barris, que d'aquí 10-20 anys, no cal que siguem nosaltres, no? Agafi el relleu i continuï, no? Explicant totes aquestes històries, no? Molt vivencials, sobretot a partir de testimonis, que és el que més ens agrada a nosaltres, no? Recollir testimonis. A l'hora de fer la tria també dels temes, no? Que tu comentaves, hem buscat, clar, és molt difícil explicar tota la història i tot el que hem fet, perquè hi ha molta història. Sí que és veritat que hi ha temes que ja es coneixen, que ja estan al rellevant, o que ja estan en altres plataformes i són prou coneguts. No? Hem intentat explicar històries que ens semblaven curioses, històries que ens semblaven que ja estaven tancades. Aquí a Nou Barris no pots dir que una història està tancada perquè sempre es pot obrir, no? Però històries que diguessin, bueno, que tinguessin com una permanència, no? Que d'aquí uns anys una persona pogués agafar aquest llibre, no? I que li servís com a guia, no? Del que ha passat a Nou Barris, no? I que també ens puguin corregir, vull dir, perquè segurament hi ha coses que pensem ara que, vull dir, tenim masies que pensàvem que es deien d'una manera i resulta que es diuen d'una altra, no? Tenim carrers que canvien de nom, vull dir que totes aquestes coses és el que té, no? A Nou Barris, que és un districte molt viu, molt actiu, hi ha molta vida i que hi ha molta transformació. Vull dir, jo vaig arribar a Nou Barris l'any 2000 i no el coneixia. Venia del Poble Nou i de Sants i clar, he vist canviar tant en aquests 23 anys, moltíssim. Barris sencers, no?, que s'han transformat, no? I això, clar, això crec que val la pena que quedi recollit, no? I que la gent sàpiga, no?, d'on veniu i cap a on podem anar, no? I que el paper de les dones, també he pogut també, no?, destacar algunes de les dones, no totes. Ens agradaria haver posat moltes més persones, moltes més històries, però clar, hem de 10 límits i no podem fer-ho tot, no? I res, doncs, això que agrair a la Montse, a l'Ami, a l'Antonio, a tothom que ens ha donat suport, a Jordi també, que ens han donat suport, que ens han donat la vida, que ens han dit tireu endavant amb el projecte, un projecte que ens ha costat, perquè és això, que hi havia moments que no sabíem per on tirar, què triar, què no triar, i que al final, doncs, està aquí, que és una realitat, no? Que per nosaltres doncs això és com un regal que retornem al districte de tot el que ens ha donat a nosaltres aquests anys també, perquè nosaltres hem crescut amb aquestes històries. Ja està. Gràcies. Sí, si vol fer un torn de paraules per... No, l'Armi no hi és. Ah, Melina, va. Tu, guíame. Ya me guíame. Bueno, Es todo eso suya. como podéis ver, antiguamente el micrófono lo teníamos con un palo de pintor. Ahora hemos encontrado un palo de una aspiradora y nos va fenómeno para el micrófono. Esto es estamos avanzando. Bueno, a ver, una de las políticas del archivo, era poder editar libros. Era una ilusión tremenda que nos va a costar muchísimos años, unos 20 o 30 años, el poder publicar el primer libro. Tener en cuenta que aquí en nuestra entidad, generalmente todo lo solemos hacer entre los socios, los colaboradores. Rara vez encargamos algo fuera del archivo. Y entonces dijimos de, bueno, vamos a hacer una editorial. Montamos una editorial, pero por el morro, o sea, no sabemos si es legal o no, la editorial Falencia. Colección Falencia. La editorial es el archivo. Sí, vale, la editorial es el archivo, la colección es Falencia. Y bueno, lo que hemos intentado es ir editando todo tipo de libros, muy diferentes los unos de los otros, pero que tuvieran una cualidad en común,
que no fuese una historia cargante, una historia que no leyera nadie. O sea, siempre hemos mirado de hacer una historia fácil de asimilar. Y claro, después de tanto tiempo vemos de que lo estamos consiguiendo poco a poco. La verdad es que son colecciones muy pequeñitas, son 200, algunas hemos ampliado y hemos hecho 400 libros, pero bueno, hoy en día vender 200 libros también es un hándicap, ¿no? Pero claro, nosotros pensamos que no podemos parar el hecho de escribir, de editar libros en papel y después también pues lo que es a nivel digital, pero bueno, nosotros seguimos todavía con lo que son los libros. Este libro bueno, nos ha costado 3 años. 3 años nos ha costado, porque aquí donde la veis, bueno, la hostia. Aquí dale que te pego, ¿no? Bueno, la verdad también es que también hicimos un libro de la colección de vida y era Ecovides. Se llamó, ¿no? Y este es un libro también que tenemos aquí, es un libro único, como les sabéis, cuando hacemos la enciclopedia de la vida, cuando editamos un libro, es un libro único, original y que no es nada más que lo tenemos nosotros, ahora que tenemos de eso, ¿no? Y después de COVID ya le dije, coño, tenéis que editar y hacer un libro. ¿Por qué? Porque los medios audiovisuales están muy bien y es el futuro y todo lo tenemos en cuenta, pero claro, a la hora de la verdad, cuando quieres coger una cosa en concreta, pues bueno, te tienes que ir a un libro. Yo, por ejemplo, yo utilizo mucho los de Roberto La Huerta, utilizo también mucho los libros de Paví, y ahora yo supongo que con el libro este de Microhistorias de No Barry, es un libro en el cual cuando queréis buscar algo, seguro lo vais a encontrar, una pequeña historia, lo que sea, y es muy importante, porque hemos resumido en un libro, bueno, hemos resumido pues toda la historia reciente de 20 años, como habéis dicho. Yo pensaba que era menos, pero bueno, ya veo yo que van pasando los años. Y yo creo que es bastante interesante. Los libros, como ya hemos dicho, la maquetación es nuestra, los textos son de ella, la editorial de José María, y desde luego, pues sí, la Monse, pues claro, no podemos editar porque ella es la correctora, la corrección de estilo y todo esto, ¿no? Es muy importante, ¿no? O sea, es un trabajo en común y que vemos de que la cosa puede tirar, o sea, podemos seguir tirando y esperamos de que cada año poder editar un libro. Que al final creemos que lo estamos haciendo bastante bien, porque no solamente la edición de libros, sino también la historia de las rasuletas, que ya tenemos 110 rasuletas, están puestas también en las casas sociales. Tenéis también lo de rellegar los barrios, y con todo eso estamos recuperando la memoria del distrito, porque lo que no podemos perder nunca de que somos un distrito muy joven. Encara nos falta la imaginaria, o sea, popular, ¿no? Que es cuando editamos el libro de Contes y Relats de Nou Barris, intentamos, Cordelia y José María, intentamos crear leyendas, intentamos crear una imaginaria que cree identidad en nuestros barrios, que la gente se sienta bien y que vea que hay una historia detrás de todos nosotros. Y bueno, como ya me enrolla mucho, pues ya acabo. Y darle las gracias a ella porque son 20 años de colaboración, somos vecinos, muy bien allegados, y la verdad es que disfrutamos haciendo nuestro trabajo. Muchas gracias por haber venido. Doncs ara podem obrir un torn de preguntes per si voleu preguntar-li a les autores sobre alguna qüestió en particular, si voleu, o comentaris que podeu fer. Jo m'agradaria una mica ho contestant, però el que m'ha sorprès és això, com amb tantes històries, amb tantes notícies que heu fet durant 20 anys, quins criteris heu tingut per escollir la 60ena que hi ha aquí? Ha sigut molt complicat. Ha sigut molt complicat i de fet, com t'he estudiat fora i s'ha sabut greu. Però, per exemple, l'arribada del metro, tot plegat, clar, el Ricard Fernández del Xou és com un gran expert. Ha escrit molt. Pensàvem que potser tampoc val la pena insistir molt en aquest camí quan hi ha una altra obra de referència, per exemple, a la prosperitat de Rafal. Però també estan fent el centenari de la prosperitat
ha sigut una miqueta d'equilibri. Però ha sigut molt difícil triar, han quedat coses fora, he dit que altres coses com a mínim les hem volgut desmuntar, i perquè no hi havia prou espai. Sí, sobretot triar històries que ja estiguessin tancades, no? O fets històrics, no? O curiositats que he trobat, no? Grans transformacions urbanístiques que ja s'han finalitzat o que estan a punt de finalitzar, per això, no? Per dir, tanquem la història, no? I deixem-la més o menys recollideta, no? I que la persona que mira la tingui escrita, no? I altres una mica, doncs això, no? Personatges, doncs això, personatges que ja no és una idea que són, i que són ja testimonis que en el seu moment doncs els vam tenir, no? I que els deixem allà, no? En la seva biografia, que sigui per poques línies, però que deixem allà escrita, no? Allò que ens van explicar o que ens van comentar, i això sí que és que és molt difícil. La primera llista, jo me'n recordo, era un plafó com aquest amb no sé quantes línies que va venir l'Agni i ens va escandalitzar, havia fet loques. I a partir d'allà va començar a tatxar, a destriar, a dir, bueno, potser això ja té un llibre o ja té un especialista o ja la gent ho coneix prou, no hi haurà el perill que s'esborri aquesta memòria o aquests testimonis, no? I vam voler mimar doncs això, no? Les transformacions urbanístiques, però moltes recullen testimonis, no? El testimoni de la veïna que va haver de marxar, o que va veure que derogaven el seu pis, o que tenia por les esquerres. O sigui, aquestes coses que creiem que si no les recollim en el llibre ara tenen el perill de quedar oblidades, no? Perquè quedarà la història de la luminosa i la gran transformació, però no quedaran aquestes vivències d'aquests veïns, no? Aquestes veus, que la majoria són anònimes, que es parlen, no? I això, bàsicament aquest ha estat el criteri. Ja té la temps, el moment que la té prou, ja no hi ha més. Sí, no, podria haver continuat, però realment que s'ha dit prou, i ja dic que moltes coses han quedat fora, moltes s'ha sabut greu, però queria dir. Deixa'm dir una cosa, tres coses, Ruth. A veure, aquest llibre, la seva confecció, ja no el temps que ha trigat en sortir, que també el culpa de tot, la pandèmia, etc. Però sí que el temps de la seva execució i portada a impremta també ha generat una sèrie d'anècdotes curioses que potser val la pena també comentar-les, no? No em deixaré sentir. No, dic, a veure, ha generat una sèrie de coses que val la pena també explicar-los, no? La primera, jo el llibre no l'he tingut a les mans encara, sí, va rebre aquí, no? Però vaig dirigir el PDF perquè vam enviar a l'impremta en el seu moment i sí que està molt bé el fet que totes les notícies que vosaltres heu plasmat en aquest llibre van agrupades en una sèrie, tots no recordo ben bé, grups per temes, el qual fa molt més entenedor el contingut del llibre que no pas haver publicat les 60 notícies a granel, podríem dir, no? Després, una altra de les coses que també a mi em va fer gràcia va ser que en l'impremta, que era la primera vegada que treballàvem amb ella, que era una impremta que està en el torrent d'Estarella, doncs aquella impremta està en un lloc on tant el nostre president, el Jordi, com jo mateix havíem treballat quan érem més joves que ara, no? I resulta que aquella gent, aquells senyors, el cap administratiu, doncs havia estat aquí a l'Arxiu, us coneixia, per què? Doncs perquè havia estat de jovenet vivint o en fi, treballant a la granja dels Reis, recordo. I en aquell moment se li va regalar com a agraïment en la seva col·laboració per reportar la història de la granja dels Reis i per l'article que ens va fer per la revista se li va regalar un llibre de la col·lecció de València. Bé, doncs aquest llibre va anar a parar a la impremta i el van fer servir com a model per fer el vostre. És a dir, el tipus de lletra, el tipus de paper,
els colors, el tipus de color, no el mateix color, evidentment, de la portada, la brillantor, etc. És a dir, que tots aquests dos llibres d'alguna manera tenen una mena de germanor, no? I bé, doncs, després de molts experiments, després de 3 anys, el llibre ja el tenim aquí. Això cal dir que pot continuar, això, i tant. Si hem omplert un llibre, doncs hasta les 200 o 300 que deu tenir guardades, doncs mireu, un llibre cada any, mira, aquí tenim. Hasta que ens trobarem. Hombre, yo el libro, en principio, me lo dejo creado, simplemente. Creo que debe de estar fabuloso, porque por lo que he visto hay una historia reciente, aparte de que habéis tardado 3 años en hacerlo, pero que hay una historia reciente. Yo conozco a vosotras desde hace, pues eso, más de 20 años, posiblemente, o 20 años así. Nos conocemos todos, es una historia que yo he sido presidente del Grupo de la Pera con el tema de la luminosis y la coordinadora de asociaciones de vecinos y hemos aprovechado de que todos los problemas que ha habido en Nueva Barris pues siempre los hemos atajado. Cada vez que el Antonio ha tenido ocasión de decir aquí hay un problema, vosotros os habéis decidido para venir y para resolverlo, y creo que eso es a vuestro favor y a favor del barrio, porque todas estas historias son las que tienen que salir a la calle, porque son las historias del barrio. La historia del barrio hay que publicarlas y hay que sacarlas a la calle para que los de arriba se enteren de que en los barrios tenemos muchos problemas. Y luego tengo que decir una cosa que no estoy de acuerdo, y es que se desmantele la ley de Nueva Barris. Tengo que decir si no reviento, de verdad. Yo pienso de que es muy importante de que en cada barrio haya una televisión que diga la verdad, que recoja los sentimientos de los barrios y las luchas de los barrios, que hagan entrevistas a las personas que verdaderamente lo necesitan, como lo habéis hecho vosotros, sin descanso, todos los días con la maleta para acá y para allá, llueva, haga sol, y no os habéis rendido nunca. Yo eso es una de las cosas que os tengo que agradecer bastante, yo concretamente más tengo que hablar de la parte del Club de la Pera, no me habéis defraudado nunca y creo que en realidad siempre hemos llegado a un acuerdo y las cosas las hemos hecho lo mejor posible y la información, esa información ha calado. Y ha calado porque se ha dicho la verdad y se ha hecho lo que se me viene haciendo. De verdad, yo tengo que agradecer que este libro sea de verdad y que si más adelante tenéis más ganas de escribir, que eso es un poquito bagaje, hagáis otra cosa, pero me vuelve a llegar otra vez lo mismo. Me sabe muy mal como vecino y luchador de Nueva Barris que la televisión de la BTV de Nueva Barris desaparezca. Lo siento mucho, pero lo digo tal como lo siento, porque es muy necesario en todos los barrios, no solamente en este, sino en todos, que haya un medio de información, vuelvo a repetir, a donde informe los problemas que tenemos los vecinos. Vale, gracias. Y un abrazo a todos. Nosotros usamos voz. Y es lo que hace. O sea, recoger cosas. Quiero que la coja si la quiera. Muy bien. Algú més vol dir alguna cosa? Però els barris necessiten altaveu i vosaltres heu sigut el nostre altaveu. Sempre que hem necessitat, sempre que hem volgut comunicar alguna cosa a fora, no ha fallat mai. I això és important perquè ens ha ajudat molt a aconseguir coses, el fet que se'n parli, el fet de tenir aquesta altaveu. I jo també m'apuntaria al que diu l'Antonio. Vosaltres sou unes grans coneixedores del territori. Al desaparèixer la TV de Nou Barris
pot ser que vingui algun periodista aquí d'aquests que encara trepitgen carrer, però que ignorin tota la nostra història i tot el que ha passat, que no és el vostre cas. Per tant, jo em sembla que sí que és important de tenir periodistes al costat de casa, periodistes que coneixen el territori i que ens coneixen i que saben que el Nou Barris és viu i Nou Barris continua amb moltes lluites pendents i necessita aquesta altaveu. Moltíssimes gràcies. La definició de nou barri és nou barris. Per què? Perquè nosaltres tenim les lluites al carrer, nosaltres tenim les assemblees amb els veïns, però necessitem aquesta pota tan important, que és la discussió que feu. Hi ha una cosa que jo no tinc cap dubte, però cap dubte. Cada vegada que un barri us demana, més feu. Aquest matí, per exemple, he estat amb aquesta bellesa que es diu Rus, amb el nou barri. Vale? Jo volia preguntar-vos una mica a nivell personal, totes dues, que cadascú contesti. Exactament la primera notícia que vau fer cada una de les dues, que recordeu, i que penseu que és una anècdota que sigui de recordar, no? De dir, mira, la primera cosa que vaig explicar, o la primera programa que vaig preparar, la primera notícia, què és aquella primera que recordeu? Cada una de les dues, si pot ser. Jo recordo perquè també va ser a Nova i va ser a Canyelles, va ser la inauguració de la placa a Víctor Jara, al carrer Víctor Jara, que va venir el nebot de Salvador Allende, i després l'acte es va traslladar al parc de Martí, al parc de Canyelles, i va fer com una inauguració també de la formació de Canyelles. Aquesta va ser la primera que vaig gravar. Jo sí. La primera que recordis. Jo la memòria ja ho falla. La primera que recordis. Jo la primera, t'ho juro, Jordi, que no recordo. O sigui, jo recordo la sensació d'anar als primers rodatges sense conèixer on estava, perquè, bueno, ara no t'ho pot dir. Jo i el sentit de la cantació som incompatibles. Te'n recordes? De fet, la primera vegada que vaig arribar aquí al cotxe, que deia, no sé on estic, em foto per Pablo Iglesias, em va dir, no et fotis per allà perquè no s'ha sortit. Te'n recordes? Perquè, clar, vaig arribar a dir, no sé on estic, no sé si estic a la Prosca, si estic a la Porta, si estic a... Clar, no coneixia res. I clar, jo me'n recordo que les primers rodatges, potser a la quarta, algun concert amb el Javi i amb el Ric, sí que recordo, no? Aquelles nits, no? Esperant els concerts, perquè eren molt joves i jo recordo tota aquella vitalitat que hi havia al casal de joves, no? Tot aquell dinamisme, no? Tota la gent, molt gent coincidit en aquella època també, no? I recordo molt aquelles nits a la quarta, no? I potser sí que puc dir la notícia que més em va fer il·lusió poder fer i va ser la de Can Verdaguer, quan vam poder entrar. Quan ens van dir obrim Can Verdaguer i l'obrim tal com estava, no? I amb una càmera vam poder entrar i veure Can Verdaguer, no? Abans de la rehabilitació, no? I per nosaltres és un privilegi. I jo recordo aquell rodatge com un somni, no? Com entrar en una casa encantada, no? Que encara tenia els quadres, encara tenia com vida, no? Era com algo que no m'hagués imaginat mai, no? Jo aquell rodatge el recordo amb molta emoció, no sé per què, però em va marcar molt, no? I n'hem fet molts, però aquell em va donar molt. I és això, i mira, ara he de mirar l'arxiu a veure quina va ser la primera notícia que vaig fer, perquè la veritat, anava jo tan despistada per Nou Barris quan vaig arribar allà a Tarragona, que us juro que no sabia dir quin barri era, perquè no sabia que n'estava, tu coneixes, que cada dia, no? Que deia quan anava a la facultat. No, ella venia a metro i jo la vaig a buscar perquè no té pèrdua, surts al metro i puges. Però... La anava a buscar. És que anaven amb quadrícules els carrers, saps? I, bueno, heu
fet una anècdota, una pinzellada de la fotografia de la portada de la granja de l'Hotel Ritz, amb les famoses gallines i de més, i voldria veure si podeu ampliar una mica aquesta anècdota que vau passar aquí, a aquesta casa. Va dir, jo el passava allà, i va ser bastant atractiu. Va ser millor la prèvia, perquè clar, vull dir, el tema va ser que, clar, nosaltres amb la Guàrdia Urbana havíem treballat molt, ens hem trobat moltes vegades, i un dia l'intendent ens va dir, voleu veure una cosa xula? I van dir, sí? Van dir, és que anem a buscar uns galls de brega, no? Uns galls de baralla, de devia, no sé què, els anem a requisar, no? I clar, ens anàvem allà, uah, això serà l'hòstia, anirem allà, trobarem la urbana, l'atenció, això, bueno, és una imatge total, s'imaginarà una pel·lícula, no? Però clar, quan vam arribar allà, ens trobem que no hi ha galls, que només quedaven les gallines. I que clar, que saltaven d'una manera extraordinària, no? Clar, el mateix noi que venia amb l'urbana, que era la protectora, no? Dels animals, que venia amb unes reixes, clar, flipant, que em però jo com agafo les gallines, no sé com agafar-les, no? I clar, nosaltres ens vam quedar tots a la reguardia, ens van dir, m'havia gust perquè si us veuen, clar, encara s'esperaran més. Nosaltres estàvem allà com a expectatives, no? A veure què passa amb les gallines, i només veiem, doncs això, no? Veiem el Sergi, no? Un dels agents, intentant saltar cap aquí, no? Clar, la imatge era molt còmica, perquè veiem, clar, nosaltres pensàvem que veníem a gravar la gran regada i estàvem gravant un gag de Benifil, perquè allò era urbano cap aquí corrents, gallina cap allà volant, una reixa que sortia volant, a l'altre intentant s'enfilar un arbre, clar, allò era com li posaves la música del Benifil i tenies un gag d'humor, no? Però finalment em van agafar alguna em van agafar, sí, van agafar, no totes, però sí, vull dir, jo me'n recordo això, no? De riure molt, no? I de com, bueno, aquell primer rodatge, no? Que pensàvem que seria una aventura policíaca, no? Va acabar sent un gag d'humor, no? És que també era una època que a Vallbona hi havia ciutadans per Vallbona i hi havia gallines per aquí darrere. També hi havia oques, però una de les oques van desaparèixer a plaça primer d'abans. I sí, hi havia gallines. Sí, ara jo recordo un quart de van sortir amb les mans portava 4 o 5 pollets petits. Es van salvar. Suposo que hi havia hagut com un xivatasso o alguna cosa i els galls ja no hi eren. Però sí que després, un parell de setmanes després, sí que es van acompanyar. Va compensar. Sí que vam anar doncs, allà entre els matolls, vam descobrir un lloc on sí que hi havia unes gàbies, sí que hi havia galls, i hi havia també gossos de... Jo crec que la mateixa urbana, en veure com havia quedat la notícia, va dir, anem a salvar la dignitat i ens van desposar, i ens van... Però és que sense música igual, vull dir que allò no ho salvava ningú, o sigui, tu venies allà, no? Jo recordo que vam fer un stand-up i tot, no? Allà, no va ser un altre tema, vale. Doncs me'n recordo això que no sabíem com salvar el tema, de dir, com salvem això, no? Perquè la gent no rigui, perquè clar, és que això... Crec que al final era com un parell de gallines i els 4 o 5 pollets. La més emocionant per nosaltres, vaig acompanyar-vos, la Carmen i jo, aquell matí a la Torre Llobeta, allò va ser molt sentimental, l'esperit de la fauna. Estaba recordando de esto. Sí, vam voler fer un reportatge d'aquesta Fem de Patrimoni sobre la estructura de la flama, que serà la Torre Llobeta, a cartellà i vam aconseguir contactar amb l'escultor, amb Enric Bàcaro. Qué mañana más bonita. Sí, i va ser, és que la Torre és que és un artista que té uns aires i tal, i va ser una persona com volumir, ens ha explicat tot a cor, ens va fer un dibuix que ara és a l'arxiu i després va venir aquí a visitar-nos i fins i tot ens va regalar doncs, dos penjolls que havia fet ell, que estava ell en aquell moment experimentant amb això i va ser molt entranyable. Va marcar molt per això, perquè era un artista però amb els peus a terra. La foto que va fer la Marta de l'ànima de la flama quan el sol estava a la carretera.
Va ser molt maca, o sigui, jo crec que jo me'n recordo asseguts allà, no?, a la terrassa, no?, estàvem tots allà, bueno, nosaltres dos, el Bàcaro i nosaltres dos, no?, i ell comença a rebre, no?, amb aquesta humilitat, no?, amb aquesta generositat, no?, una persona muy humilde. Sí, perquè nosaltres estàvem acostumats a que el premsa, i el premsa sempre ens donava llaques. De fet, mai vam aconseguir entrevistar el premsa, ara que ja l'han dignificat, ara ja sí que s'ha hagut de fer la foto, però, clar, no hi havia mai possibilitat de poder tractar amb ell, no? I quan vam pensar amb el Bàcaro, vam pensar, bueno, ens donarà llaques al premsa, no? Però quan ens va respondre ens vam quedar una mica com, bueno, a veure com ens tractarà, no? Perquè som artistes i la veritat és que de veritat va ser molt generós. Va tornar, això a l'arxiu, no? No sé si fer-se soci, si va arribar a fer... Sí, va venir... Si va passar tot el que passa per l'arxiu acaba sent soci, així no és una cosa que... I el va... Bueno, va portar una maqueta de la maqueta de la flama, i va portar... documents, I els penjolls. I al cap d'un parell d'anys va morir de càncer. Correcte, sí. Per això també li he dedicat, no?, com explicava ell, no?, tot subjectes, no?, que va deixar dins de la flama i tot el documental que té dins. Una història dalt, bueno, ho trobareu a tot arreu, ho trobareu en la revista de l'arxiu, ho trobareu en el blog, ho trobareu on vulgueu. Una història major. Bueno, és això, sí, jo crec que també el fet d'haver estat treballant a Televisió Nou Barris ens ha permès conèixer moltes persones que són persones amb majúscules, o sigui, són persones increïbles, no? És que és això, o sigui, he conegut el Rafa, no? He conegut el pare Manel, no? És que el pare Tió, vull dir, clar, hem tingut la Maria Antònia, con unas historias. clar, vull dir, són gent que són personatges ja en majúscules, no? Perquè aquestes persones i que els has pogut entrevistar i que han estat molt generosos, no? Que han estat persones molt generoses i que ens han sabut rebre d'una manera que ens hem sentit, no sé, molt ben acollides, no? I amb una generositat que ens ha sobtat molt i que ens agrada moltíssim. I clar, per exemple, amb el Rafa, al final, va tenir una relació personal. Aquella mañana fue muy bonita. Sí. I l'altre de la muntanya, el Creu i el Rec Frontal. Bueno, clar, és que les històries han de dir i les vegades que hem entrat a la granja del Reis, que yo vaig perdre l'Arni per allà, que no sabia on era, que dic, a ver si lo encontramos. Lo encontraste, una mesita. Hasta ahora nos hemos reído, luego volvemos al humor, pero ¿habéis tenido alguna vez alguna situación de pánico, terror, miedo? Así, plan rápido, igual. Mira, pánico, terror, miedo, bueno, en el momento, es que tampoco pánico, terror, miedo, no, pero también ha habido momentos difíciles, ¿no? Sí, de tensió, Sí, porque ahora que hemos vivido, pues, desalojos, ¿no? Hemos vivido, pues, bueno, como algo que era toda la crisis aquí también. Y bueno, la gente que vivía con puntales en su casa y te lo explican, también hemos hecho a veces era un poco función psicóloga, ¿no? Porque claro, la gente te explica todo. Bueno, estoy viviendo en una casa que está llena de puntales que no te hacen un eslalon para llegar al lavabo y que oigo que le por la noche. Bueno, y claro, 10 años que también escuchas las cosas y luego todo esto lo llevas a casa. No, sí, és això, sí que hem viscut situacions molt, bueno, situacions límit en aquest sentit emocional, no? De veure persones que estan molt afectades, no? I de fins i tot, doncs això, no? De parar l'entrevista i dir, no, mira, escolta, mira, plora, t'has de plorar, i quan estiguis tranquil·la, si vols, comencem o ho deixem estar, no? O sigui, sí que hem trobat en situacions molt límit. Jo m'he trobat també en situacions d'això, jo me'n recordo parlar d'un incendi amb el Ric que em va entrar dins la casa, saps? I al moment de on va la càmera, i jo dic, pues no lo sé, però jo no vull entrar, saps? Vull dir que sí que hem viscut situacions aquestes de risc a vegades, però bueno, sempre hem estat prudents, ens estimem la vida fins a cert punt, és això, i sempre hem intentat, no?,
sentir-nos protegides, no? I una cosa que tenim és que la Ruth i jo confiem l'una en l'altra, no? I estan juntes, és allò com nos sentimos seguras, no? És com los superhéroes estos que... Pues igual, no? Vull dir, jo quan vaig amb la Ruth vaig tranquil·la i la Ruth quan va amb mi vaig tranquil·la, no? Perquè sé que passi el que passi estem les dues, no? I si nos tenemos que, no? Que espavilar, nos espavilamos. Si una es las tristes s'acosta massa al foc, doncs l'altra la treu, encara que ja dic que s'han mullat una vegada les avionetes dels bombers, i si estava massa a prop, però bueno. Això que diu la Ruth, no? Vull dir, això dels incendis, ella diu, no? És que a vegades hem baixat totes plenes de fum, no? Totes negres, i bueno, és que a vegades ens han baixat els bombers. Ens han dit, pugeu, que ja us baixem amb nosaltres, perquè feu llàstima, o sigui. O sigui que en aquest estem sí que... Però bueno, sempre hem estat que quan una estava cremant, l'altra sempre em mirava, no? Jo em sentia sempre protegida per ella i ella em sentia protegida per mi. O sigui, si hi havia algun perill, l'altre vigilava per tu i això ens ha donat molta confiança. Doncs si vosaltres voleu dir alguna cosa, agraïm a tothom per ser avui aquí. Recordeu el llibre Microhistòries de nou barris, de la Marta i la Ruth. Aquest diumenge és Sant Jordi i l'arxiu tindrà una paradeta a la marquesina de la Via Júlia, que comencen a les 10 fins l'hora que toqui plegar, si la pluja no ho impedeix. La pluja serà benvinguda. I que aquest llibre estarà a la paradeta de l'arxiu. I elles signant, sí, com a autores, és veritat, estaran signant per tothom que vulgui que signi el llibre. Doncs, ara també, no? Moltes gràcies a tots.